Malgrat trobar-nos en temporada baixa, els allotjaments de la Costa Daurada compten amb bones dades d'ocupació. Repassem a continuació les sensacions del sector per a aquestes dates de finals d'any. Carme Buixeda es converteix en la primera dona que presideix la Fundació Privada Redis. Va ser escollida per unanimitat amb un programa que posa especial èmfasi en l'àmbit social de l'entitat reusenca. Els Reis Mags es preparen pel seu gran dia amb regals per a petits i grans. Els jocs de taula són ben presents a les cartes dirigides a Ses Majestats. Parlem amb botiguers de joguines per saber quines són les més esperats. I als esports repassarem l'evolució estratosfèrica de la reusenca Anna Ibars, qui aquest desembre s'ha convertit en subcampiona estatal de taekwondo en només 14 anys. Benvinguts al Notícies. La Costa Daurada es troba immersa en temporada baixa turística, però això no impedeix que es registrin bones dades d'ocupació. Malgrat que només entre un 15 i un 20% dels establiments estan oberts, les dades d'ocupació s'enfilen al 80%. Menys hotels oberts per Nadal, però més ocupació. És la realitat que es viu a la Costa Daurada, segons la Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme de la demarcació de Tarragona. Es tracta d'una situació habitual en temporada baixa i en època nadalenca, quan la gran majoria d'hotels, aparthotels i càmpings, tanquen les seves portes. Ara bé, els pocs que continuen en actiu veuen com el turisme no decepciona i continua visitant el territori. La clientela estrella és la que aprofita aquestes festes per pernoctar a la zona. Els mercats més importants són, diguem-ne, els nostres mercats estrella, que seria Catalunya, la resta de l'estat espanyol i França. Digue-li per proximitat, evidentment, i comunicacions, però també perquè venen sempre atrets, perquè són grans clients de la Costa Daurada. Tot això acaba ocupant-se entre un 70 i un 90%, més el 90% cap al cap d'any que cap al començament de Nadal, per dir-ho d'alguna manera. Entre la costa i l'interior, la zona de muntanya concentra més visitants, tenint en compte les característiques nadalenques d'aquestes festes. Doncs moltes vegades els càmpings més de costa, per dir-ho d'alguna manera, doncs sí que tenen alguna part oberta de bungalows o coses, però vulguis que no, hi ha un cert atractiu, jo sé què dir-te, doncs cap a Prades, potser, no? Perquè et sembla que és més nadalenc que no al costat de la platja, no? Segurament estaríem empatats, però bueno, així com a la temporada alta, clar, la costa és molt més important que l'interior, tant per número d'allotjaments com també per ocupació, ara estaria la cosa més equilibrada. Pel que fa a l'any vinent, des de la Federació posen especial èmfasi en el manteniment de totes les circumstàncies que han fet d'aquest 2019 un bon any. Per això, confien en que escenaris com el Brexit o la captació de nous públics nòrdics puguin reforçar la Costa Daurada en l'àmbit turístic. La Fundació Privada Redis compta per primer cop amb una presidenta. Després de 27 anys d'història, aquest càrrec serà ocupat per Carme Buixeda, qui va ser escollida per unanimitat per tots els patrons de l'entitat. En el seu programa, l'àmbit social tindrà una especial incidència. Carme Buixeda s'ha convertit en la primera dona que dirigeix la Fundació Privada Redis de Reus, una decisió que es va prendre per unanimitat de tots els patrons que formen part de l'entitat, creada el 1992. La voluntat de Buixeda és la d'apostar especialment per l'àmbit social, però també renovar certs aspectes de la Fundació. El meu programa té diverses línies. Per exemple, una és canviar els estatuts de la Fundació. Penso que totes les coses envelleixen. I, per tant, també envelleixen els estatuts. Els revisarem entre tots, canviarem les coses que s'hagin de canviar i les que estan bé, que n'hi ha moltes, doncs que continuïn. Una altra cosa important del meu programa, intentaré rejuvenir el patronat. Vinculada estretament amb el món de l'ensenyament a la ciutat de Reus, Carme Buixeda ha format part de la Fundació Privada Redis durant una dècada. Fins al moment, Buixeda ha estat al capdavant de la comissió social de l'entitat i a partir d'ara serà presidenta de totes les comissions. De fet, un dels requisits que va demanar en cas de sortir escollida va ser continuar al capdavant de la comissió social. El traspàs de poder entre Miquel Benavarre i Carme Buixeda es va dur a terme la setmana passada, després d'una votació secreta en què els 17 patrons van donar suport al programa de Buixeda. L'Ajuntament de Reus iniciarà abans d'acabar l'any els tràmits administratius per començar les obres de construcció de la nova piscina municipal a tocar del pavelló olímpic. Un projecte que l'alcalde Carles Pellicer va anunciar el dia abans de començar la campanya electoral de les municipals d'aquest 2019.
Al costat de l'aleshores regidor d'Esports, Jordi Cervera, Pellicer va tornar a posar sobre la taula un projecte que hi havia deixat entreveure el 2018, una piscina municipal on actualment hi ha les pistes de bàsquet a tocar del pavelló olímpic. L'anunci no era pas en el marc de la campanya electoral, per bé que va suscitar les crítiques de l'oposició. De fet, Pellicer ja va defensar aleshores que la piscina municipal era una de les principals reclamacions dels veïns i que a més està contemplada en el mapa d'instal·lacions esportives municipals. Passats els mesos, el nou govern constituït a l'Ajuntament anuncia que abans d'acabar l'any s'iniciaran els tràmits pertinents per encarrilar la piscina. La idea és accelerar la licitació i l'adjudicació per tal que pugui estar enllestida abans de les eleccions del 2023. Comença el tràmit perquè a les empreses és un tràmit legal que la llei demana que es faci abans perquè les empreses puguin dir doncs, quines són les seves previsions, com s'hauria de fer, com ha de ser, etc. És un tema d'audiència i, per tant, amb aquesta línia comencem a treballar per tal de que es pugui fer el abans possible el projecte, la licitació, l'adjudicació, que m'agradaria que fos abans d'acabar el 23. Per tant, aquest objectiu vaig i, per tant, hi haurà piscina sí o sí. De moment es desconeix el calendari exacte i també el pressupost, encara que en el seu moment es va parlar de 7 milions d'euros. Pellicer, però, admet que Reus és l'única ciutat de Catalunya que no té una piscina municipal i vol posar-hi remei. S'acosta l'arribada dels Reis Mags d'Orient i les botigues de joguines es preparen per satisfer les demandes dels infants. Els jocs de taula tradicionals tornen a agafar el protagonisme entre els desitjos dels nens i nenes, i és que juntament amb els garatges i les cuines se situen entre les més venudes. Tot això sense deixar de banda les novetats d'enguany, com és el cas de les nines de les pel·lícules Frozen 2 o de Toy Story 4. Les festes de Nadal són sinònim de vacances escolars per als infants i també de fer la carta als Reis Mags amb tots els desitjos acumulats durant l'any. I és que el més habitual per aquestes dates és veure com les botigues de joguines estan més enfeinades que mai. El motiu? La preparació de les comandes que els hi han enviat els Reis Mags d'Orient de tots els nens i nenes de la ciutat. Doncs normalment és a finals de novembre i durant tot el desembre que ells fan les seves previsions en funció dels que els nens els hi demanen a les cartes i potser la tendència és una miqueta que cada vegada s'han anat retrasant una miqueta més. Però vaja, finals de novembre i aquest mes durant el desembre és quan ells més estan doncs, treballant per complir aquests desitjos i aquesta il·lusió infantil tan bonica que hi ha. De joguines n'hi ha de tota mena i per a tots els gustos. Cada any, però, n'hi ha alguna que destaca més que altra. De fet, les estrenes de pel·lícules són les precursores de les joguines més demandades. Enguany, els personatges de Frozen 2 i Toy Story 4 en versió nina són els productes estrella. Per altra banda, cada temporada neixen joguines noves que marquen una tendència, com és el cas del Super 5 o els bebès llorones. Tot això sense oblidar els tradicionals jocs de taula que tornen a ser els protagonistes dels més venuts des de fa un parell d'anys. També hi ha uns jocs de taula que estan agradant molt, que són una mica nous, desconeguts, que hi ha una àmplia gamma que permeten aquesta relació familiar després dels àpats i que tenen molt d'èxit i que agraden molt perquè és participació d'amics, de família i de tots. No obstant, les cuines i els garatges són les joguines que mai fallen. Any rere any es situen entre les primeres a les cartes dels infants. Així doncs, caldrà esperar fins a la nit de Reis per veure si tots aquests desitjos es compleixen. I el Parc de Nadal de Reus posa en marxa la seva 41a edició en menys d'una hora. Més de 6.000 metres quadrats a Fira Reus perquè els infants es diverteixin les tardes del 27 de desembre al 4 de gener. La principal novetat d'enguany és el preu de l'entrada, que passa de valdre 5 euros a 3, tant pels nens com pels seus acompanyants. A banda d'aquest fet, les activitats exteriors amb els elements tradicionals de les fires d'atraccions passen a ser gratuïtes. Una nova edició que tindrà com a grans temàtiques el joc, el bàsquet i la dansa. I un dels dolços més esperats per a aquestes festes són els torrons. I és que n'hi ha de tota mena i per a tots els gustos. Cada any se'n fan d'algun nou gust, però els que sempre triomfen són els clàssics. El fort, el de bombó glaç o el de rovell d'ous amb licor són els que mai fallen a la taula dels reusencs. Una de les característiques d'aquestes festes són els àpats familiars durant hores i hores al voltant de la taula. Fer petar la xerrada i menjar llepolies és el plat fort de tots els dinars. És per això que no poden faltar els tradicionals postres nadalencs, els torrons. N'hi ha de tota mena i per a tots els gustos. Cada any en surten alguns de nous, però els clàssics com els de bombó glaç i de rovell d'ou amb licor sempre acaben tenint el paper principal. La gent és molt clàssica, va buscant el bombó glacé i la llema guindes, un torró que s'ha fet sempre.
i només el fabriquem nosaltres. Un dels productes estrella i més tradicionals de l'empresa Virgínies són els torrons sense sucre. Tot i això, la nova línia anomenada Fusió són els que més han cridat l'atenció als clients. D'aquests n'hi ha de gustos ben familiars, des de vanilla i nous passant pel pastís de pastanaga amb canyella fins de cremós de ginger amb tematge, entre d'altres. Som líders amb el que és el torró sense sucre, no? Aleshores, bueno, la tendència del mercat sempre és que nosaltres en aquesta línia, aquesta unitat de negoci, hem sigut líders i continuem sent líders. Després hem desenvolupat una línia de torrons que es diu Fusión, que també ha tingut molt bona resposta a nivell de mercat, que s'ha fabricat amb el CIP de Barcelona, l'Institut Culinari de Barcelona, que són torrons d'alta cuina i han tingut molt bona resposta, després evidentment els tradicionals i després el del Jordi Cruz de la BAC. De fet, el 80% de les vendes d'aquests dolços es situen dues setmanes abans de festes. Tanmateix, els més llèpols els comencen a comprar a finals d'octubre. Moment ara per fer una petita pausa per a la publicitat, però de seguida tornem amb més notícies. A la segona part, als esports, parlarem de l'equip cadet femení del Club Voleibol Reus, que segueix invicte. No s'ho perdin. Fins ara. L'Anna Ibars, taekwondista del gimnàs Choice Sports Reus, ha quedat segona en el Campionat d'Espanya de taekwondo que s'ha celebrat aquest mes de desembre a Alacant. La reusenca ja suma 3 ors i una plata en competicions estatals, tot això amb només 14 anys. Vam conèixer l'Anna Ibars quan tenia 10 anys. M'esforço, m'agrada molt, però jo no sóc com una nena que tot el rato està fent classe, tot. No, sóc una nena normal. El seu somni era arribar un dia a participar en els Jocs Olímpics i des de llavors que no ha parat de lluitar per fer realitat aquesta fita. La taekwondista reusenca ha sumat ja 3 ors en campionats estatals i ha assolit fins a 11 primeres posicions en campionats de Catalunya. El seu últim mèrit ha estat penjar-se la medalla de plata en el Campionat d'Espanya que s'ha celebrat aquest mes de desembre a Alacant. Tot i que la seva projecció ha estat excel·lent durant tot aquest temps, els canvis físics de la pubertat l'obliguen a militar en una categoria on hi ha també moltes aspirants. A més, tant ella com la seva família s'han topat amb els impediments econòmics que suposa competir arreu de l'Estat. Al meu pes, que estic menys 47, doncs hi ha moltes nenes i doncs, costa bastant. Diferència quan era infantil, que estava en un pes que hi havia 3 o 4 nenes. I el nivell de les nenes ha canviat molt respecte infantil. I fem campionats fora d'Espanya i costa diners. Llavors alguns campionats no puc anar per culpa de l'economia. La de Reus s'ha vist obligada més a eixamplar el seu horari d'entrenament i a compaginar-lo alhora amb uns estudis que cada cop requereixen més volum de feina. Viatja també fins al CAR de Sant Cugat un cop a la setmana per perfeccionar la seva tècnica, on espera algun dia formar-hi part com a alumna interna. A més, vol vestir aviat el kimono de la selecció espanyola. M'agradaria moltíssim que m'agafés la selecció espanyola i estar interna al CAR, que això pues, seria ja un somni bastant gran, però... Per això tenim que treballar molt, ficar ganes i pues, guanyar. Lo más importante que yo le veo a esta niña es que intento no pensar en el futuro, porque si no, no disfrutamos del momento. Entonces, para mí es primordial de que ella se divierta, que disfrute y aparte veo las ganas que ella tiene de querer llegar más arriba, pero vamos pasito a pasito. El seu principal objectiu, però, no ha canviat. Participar en uns Jocs Olímpics continua sent el seu gran somni. I l'equip cadet femení del Club Voleibol Reus es manté invicte en aquest primer tram de la temporada. Tot i que les noies no competeixen en una lliga federada, encara no han perdut ni un partit. És el primer any que practiquen aquesta disciplina i el seu objectiu és fer un bon paper per inscriure's l'any vinent com a equip federació de la Federació Catalana de Voleibol. És el primer cop des de la fundació del Club Voleibol Reus ara fa 2 temporades que l'entitat disposa d'un equip cadet femení. Les seves integrants són, en la gran majoria, noies que mai havien practicat la disciplina del voleibol. Moltes d'elles van decidir apuntar-s'hi a principis de setembre per curiositat, però la seva empenta i esforç ha deixat bocabadats tant al públic com als tècnics del club.
Competeixen en la Lliga impulsada pel Consell Esportiu del Baix Camp des de principis d'aquesta temporada i dels 6 partits que han disputat no n'han perdut cap. Només van cedir un empat contra el Club Voleibol Sant Cugat a domicili. El equipo era pequeño, pero comenzó a crecer y comenzamos a estar más centradas, comenzamos a luchar más para ganar más partidos y al final este año somos mucha gente, pero entre todas nos llevamos bien y estamos consiguiendo ganar muchos partidos y nuestro objetivo es ese, ganar todos los partidos hasta la final. Como había tanto apoyo y tanto ánimo entre nosotras y vimos que el primero, el segundo, el tercero lo hemos ido ganando, ha sido como... Vamos a llegar invictas. Un total de 16 jugadores formen aquest conjunt i la seva principal qualitat és la tenacitat. Tenen entre 15 i 16 anys i es compenetren bé tant dins com fora de la pista. Gràcies a mantenir-se invictes en aquest primer tram de la temporada, s'han plantejat un nou objectiu, no cedir ni una derrota per convertir-se en equip federat la temporada vinent. La liga en la que estamos jugando, que es la del Consell, es... Supongo que es más para principiantes, más para nivel más básico. Y claro, yo considero que como estamos jugando, el esfuerzo y todo lo que estamos poniendo, nos merecemos ser federadas. Yo soy colocadora y me gustaría avanzar muchísimo en ese aspecto, ¿sabes? En ser una colocadora buena de verdad, a llegar que cuando estemos federadas, ser una de las mejores jugadoras. Me gustaría muchísimo eso y que llegara a ser reconocida. El cadet femení és un dels 5 conjunts del Club Voleibol Reus que competeix en les lligues del Consell Esportiu del Baix Camp. Actualment el club disposa d'un total de 4 equips federats. El 2019 ha estat un any negre en el món esportiu reusenc, marcat sobretot per la desaparició del Club de Futbol Reus Deportiu i els pocs èxits poliesportius aconseguits al llarg de la temporada. Aquest 2020 s'espera que la situació canviï, sobretot en el món de l'hoquei, on el Reus Deportiu Miró ja ha sumat el primer títol de la temporada. Era el dia 15 de setembre quan el Reus Deportiu Miró enlairava la Supercopa d'Espanya d'hoquei patins, la segona de la seva història. Al mes de maig, el grup Show Júnior del Reus Deportiu va revalidar el títol europeu i les fèmines dels ganxets van pujar fins a la Superliga Femenina. Aquests han estat alguns dels pocs èxits que han assolit els clubs reusencs aquest any 2019, ja que els mèrits s'han repartit més en l'àmbit individual. Esportistes com Ariana Sánchez, Abde Samato, que el Feno Gerard Descarrega han brillat. També Pau García, qui a l'estiu es va proclamar campió del món en categoria júnior de patinatge artístic. L'any 2020 serà especial pels que competeixen en disciplines olímpiques, ja que del 24 de juliol fins al 9 d'agost participaran en els Jocs Olímpics de Tòquio 2020. L'altra cara de la moneda la trobem en el món del futbol, ja que els equips sèniors masculins que militaran en una lliga més alta a Reus continuaran sent el Club de Futbol Redis, el Mas Pellicer, l'Escola de Futbol La Pastoreta i la Unió Esportiva Astorga. Els del Mas de Tallapedra són segons a la classificació de tercera catalana i tenen fermes esperances de pujar de categoria. En hoquei, el Reus Deportiu Miró continua viu en totes les competicions possibles i del 19 al 22 de març participarà en la Copa del Rei a Corunya. L'any no arrenca, però, de la millor manera era pels altres equips d'hoquei de la ciutat. Les noies del Reus Deportiu han quedat en zona de descens en la primera volta i en categoria masculina el Ploms és antepenúltim a primera catalana. Salven aquests resultats el filial roginegre qui lidera la taula classificatòria a 21 punts dels plomistes. En bàsquet, l'equip més potent va sobre rodes, és el Club Esportiu Costa Daurada, qui es troba invicte a la Lliga Catalana. A la Copa Catalunya i tot i anar penúltims, el masculí del Plom Salle comença a aixecar el cap gràcies als fitxatges i a segona catalana, el Reus Deportiu és 5è i el Manyanet desè. Les fèmines albinegres són segones a primera catalana, les vertigrogues 11enes i les roginegres últimes. A qui li van molt bé les coses és el Club Futbol Sala Reus amb el seu equip sènior masculí, que només ha perdut un partit. Tot el contrari que l'equip Reus Ganxets Miró, qui només n'ha guanyat un, després d'assolir l'ascens a la màxima del tenis taula estatal. Els nois d'Aura Energia Reus, en canvi, són tercers. En futbol americà, els Imperials no coneixen la victòria i el Club Voleibol Reus gairebé tampoc, tant amb l'equip sènior masculí com amb el femení. En rugbi, el Reus Rugby Club comença a ajustar a la competició oficial a segona masculina, on tot està per decidir.
Com ja és tradició per aquestes dates, la Masia de Castelló s'omple de vida amb el pessebre dels estels. Enguany, amb la novetat dels dos passis d'accés, un a les 6 de la tarda i l'altre a les 7. Un fet que ha resultat tot un èxit, ja que la primera representació, de diumenge 22, hi van assistir més de 1.200 persones. La pluja i el vent van acompanyar la jornada, però això no va frenar les ganes del públic de viure en primera persona l'experiència. I és que el pessebre dels estels és un projecte que segueix endavant gràcies a la col·laboració de la Masia Castelló. De fet, és una de les associacions nominades pels imprescindibles 2019. Les properes representacions tindran lloc els dies 28 i 29 de desembre. Els interessats poden adquirir les entrades a guixeta o bé via online al seu lloc web. I després de passar pel Teatre de l'Orfeó Reusenc, les aventures dels pastorets Belloguet i Violó també podran gaudir per Canal Reus. Al gener, a partir de les 7 de la tarda, aquesta casa els oferirà l'estrena d'aquesta adaptació dels pastorets, única a Catalunya i organitzada per la secció de teatre de l'Orfeó Reusenc. Una obra que també podran recuperar el mateix dimecres a 1:15 de la matinada i el dilluns 6 de gener a partir de 6:45 de la tarda. No us explicaré jo ara el somni que he tingut. Va! I amb l'apartat cultural arribem al final de l'informatiu. Nosaltres hi tornem dilluns amb més notícies a partir de les 2 del migdia. Com sempre, poden seguir l'actualitat de la jornada a través de la nostra pàgina web i també les nostres xarxes socials. Que passin un bon cap de setmana. Repsol t'ofereix el temps. Últim cap de setmana de l'any amb tendència a tornar a l'ambient més hivernal i més fresc. Tant dissabte com diumenge tindrem unes jornades força assolellades, sense quasi la presència d'alguns núvols i sense la possibilitat de ruixats. Les temperatures baixaran amb valors entre els 7 i 15 graus. El vent bufarà molt feble de component nord-oest, amb cops entre 10 i 20 km per hora.